I parlem ara de joventut, del seu poder en la presa de decisions i de la possibilitat de canviar les coses. I ho fem a través de dues qüestions. D'una banda, una campanya posada en marxa pel consorci redjoves.net, que lluita per a canviar la perspectiva que tenen la majoria dels joves sobre la immigració, i d'altra banda també del Congrés de la Joventut Polítiques POSETA, que es celebra els pròxims dies. I contem per això amb Sergio Gómez, president de joves.net, i Jesús Martí, que és director de l'Institut Valencià de la Joventut, de l'IVAG. Què tal? Com esteu? Benvinguts. Muy bien, gracias. Perfecte. Arranquem parlant de la campanya Perjudice Collection, que naix amb el propòsit de combatir la xenofobia. Cuéntanos, Sergio, ¿cómo se ha puesto en marcha? Bueno, es una campaña que llevamos trabajando un año desde el consorcio Jovesnet. Somos un consorcio de 22 municipios, desde Sagunto hasta Almusafes, sobre todo toda la comarca del Horta Sud, y nace por algo que está muy claro. La realidad es que los inmigrantes están en nuestro país desde antes y desde ahora, y necesitamos combatir los prejuicios que hay en la calle con datos, pero con datos reales. Es una campaña que nace con una apuesta muy joven, con una mirada joven, y bueno, la pusimos en marcha hace un par de semanas en Quart, ha tenido muy buena acogida y estamos trabajando en ello. El consorcio está formado por 22 municipios de la provincia de Valencia. ¿Cómo es trabajar en equipo en estas causas? Pues muy apasionante, la verdad. Es complicado porque, bueno, al final nos subdividimos en comisiones y cada comisión las lideran diferentes municipios. Es cierto que hay gente muy profesional, muy trabajadora, y gente que lleva desde los años 90 dedicándose a trabajar para la juventud, y gente que todo el día nos enseña a mejorar y sobre todo a ponernos en la óptica del joven. Al final ya tenemos una edad cada uno y a veces se nos olvida que en un momento fuimos jóvenes. En esta campaña se lanzan una serie de preguntas, ¿no? de cuestiones que son prejuicios habituales, ¿no? Como que los inmigrantes nos invaden, que son delincuentes, que las personas inmigrantes no se quieren integrar, ahí lo estamos viendo, que se llevan todas las ayudas sociales. Son prejuicios con los que tenemos que terminar, ¿no? Son prejuicios cotidianos. Ahora llegarán Navidades y todos en alguna comida escucharemos algún comentario, aunque sea gracioso, pero es dañino igualmente. Nosotros lo hemos lanzado, bueno, Ángel Romero es el diseñador que nos ha ayudado a hacer esta campaña y nos ha ayudado a hacer diferentes eslogans, como algo tan sencillo como Ready to Querer, que es precioso y chulísimo, para ayudarnos a combatir, y no solamente a combatir, sino a marcar y a decidir entre todos, bueno, pues al final lo que es la realidad, que estas personas vienen a trabajar a España, vienen a ayudarnos. Hay estudios que dicen que la economía se sostiene gracias a ellos, y bueno, a intentar un poquito poner nuestro grano de arena, sobre todo en la provincia de Valencia, para ayudar a esto y que los jóvenes se eduquen de una forma más real, claro. Jesús, l'IVAG està també, no?, al costat d'esta iniciativa, com no podia ser d'altra manera. Evidentment, i a més tenim un conveni amb la xarxa Jovesnet perquè han sigut sempre punters en polítiques de joventut i ens interessava aliar-nos en ells per a projectes, per exemple este o en altres que compartim, i financiem el que aquest think tank, aquest lloc de pensament i d'avantguarda de polítiques de joventut siga viu i després repercutisca en tot el territori. Sergio, son los discursos de odio que escuchamos en la calle, ¿no?, en la sociedad, y que tenemos que acabar con ellos desde los más jóvenes, porque muchas veces la juventud escucha, ¿no?, esos discursos, esas afirmaciones que acaban interiorizando, ¿no? Lo escuchas de tus padres, de la gente que tienes alrededor, no se plantea, no tienen las herramientas, ¿no?, para pensar que eso que escuchan no es verdad. Esto es una campaña que queremos mantener en el tiempo. No solamente la lanzamos ahora para Navidad, hay una web, prejudicecollection.es, con muchísimo material que iremos implementando, y queremos que sea algo que se sostenga en el tiempo. Esto viene de una campaña que se hacía en Jovesnet, que era Razones contra el Racismo, una campaña que se llevaba a los institutos, se trabajaba directamente con los chicos y con las chicas, y actualmente hemos dado un nivel superior, un nivel mucho más visual, con mupis, con tarjetas, con flyers, con camisetas, para que esté en la calle. Para que esté en la calle. Es algo que ha tenido muy buena acogida gracias al IVAG, y la verdad es que queremos mantenerla, queremos implementarla y queremos que la gente nos ayude. Hay otros municipios que no están dentro de la red que se han interesado a raíz de esta campaña y queremos sumarlos a nuestro consorcio. Es importante, ¿no? Ampliar y que poco a poco cada vez más municipios se vayan sumando, ¿no?, a esta causa. Sí que lo es. Y bueno,
es importante que llegue también a los institutos, ¿no? Sí, Es claro. un lugar fundamental. ¿Cómo Claro. lo vais a hacer? Bueno, hay una parte que entre educación y juventud, depende ya de los municipios, trabajaremos intentando entrar. Ya sabéis que los institutos tienen pues, una graella muy apretada para entrar, pero sí que entraremos a dar formativas. Fractals Educación Artística es un colectivo que está ubicado en Sankofa y nos va a dar esa parte formativa con los institutos. Dar información, herramientas adecuadas, en definitiva, ¿no? Sí. Para que, bueno, todos estos estigmas, ¿no?, que tiene la inmigración se acaben. Se acaben, o por lo menos intentemos limar y que las nuevas generaciones que nacen con un punto de información, sobre todo mucho más potente, sabiendo muchas cosas de género, muchas cosas normales, sepan que esto no es real, que hay datos de los ministerios y hay datos que indican que no vienen a quitarnos el trabajo, no vienen vienen a trabajar y vienen a vivir, y si vienen aquí es por alguna cosa, porque no pueden estar en su país directamente. Desde Jovesnet estáis trabajando en esta, ¿no?, y en otras Sí. muchas cuestiones. Supongo que no paráis, ¿no? No paramos. Estaremos también en el congreso que ahora hablaréis la semana que viene, con Chovesex, que es una campaña muy potente que presentamos también aquí hace unos meses. Son asesorías sexoafectivas y ha tenido muy buena acogida, y bueno, el IBAG nos dio la enhorabuena y esperemos poder implementarlo y seguir trabajando con ellos. Felicidades por la Gracias. campaña Perjudis Collection Gracias. y ese trabajo que es fundamental para los jóvenes. Bueno, Jesús, parlem del Congrés de Joventut, Polítiques Posseta, que es celebra a València els dies 14, 15 i 16 de novembre. Quins són els objectius d'esta trobada? Jo crec que principalment trobar-nos. Trobar-nos per a veure el que hem fet durant aquests últims anys, perquè jo crec que hem fet un canvi important a nivell de polítiques de joventut, i veure cap a on anem. I això seria, jo crec, els dos que defineixen el que marca la necessitat de fer un congrés. Nosaltres ens reunim una volta a l'any, més o menys, tots els tècnics de joventut i reflexionem, però aquesta vegada volíem fer-ho en plan congrés, en plan més gran, invitant a jóvens, invitant a polítics, invitant a ponents que ens donaran una trajectòria. Però el que volem bàsicament és visibilitzar-nos en la societat, per això hem demanat al president que inaugure o que la vicepresidenta doni la clàusula, per a que arribem de veritat a explicar estem fent coses importants en joventut. Campanyes com aquestes, però l'important no és la campanya en si, l'important és el dia a dia de treball que tenen tots els professionals que estan en la xarxa, en totes les xarxes. Al final tenim quasi 400 tècnics pagats per la Generalitat, però 200 més que poden tindre els ajuntaments treballant en tot el territori al costat dels jovens. I això és el que volíem mostrar. Avaluar les polítiques de joventut, establir les bases de la nova estratègia valenciana de la joventut són qüestions importants, no?, que s'han de tractar en el Congrés. I volem tindre una base compartida per tots. No volem que això sigui un assumpte de l'IBAG, sinó que volem que sigui un assumpte de tot el territori. Això es basa en el treball que ja han fet els professionals de joventut, els tècnics, es basa en el treball que han fet els joves en els foros joves, o sigui, quasi hem invitat a tots els ajuntaments a que parlen, estic mirant-lo a Sergio perquè en el seu municipi, o sigui, com és obligatori quasi que els polítics parlen als joves, cara a cara, i que responguen mútuament i tal, i que el joves note que l'altre diu sí o no, perquè pot ser dir que no a propostes que es fan, però que es tinga en compte, no? Perquè si no construeixen els joves el seu poble, no se sentiran part del poble, no se sentiran part d'això, i així és. Ja no volem ni que opinen ni que voten, sinó que el que volem és que s'intervinguin en la construcció del seu poble. Quines són les activitats més destacades dins de la programació? Bueno, ponents hi ha un fum i de moltes qüestions. No? Sí, el que hem buscat és tal, però a part dels ponents coneguts, Pablo Simón o tal, en el fons el que hem buscat ha sigut més que ens contaren a nosaltres mateixes les experiències del que està fent-se. Per exemple, la xarxa Jovesnet ve a contar-nos una part dels seus projectes, la gent de la Marina ve a contar-nos la tal. O sigui, ha sigut un comunicar-nos tot el que n'hi ha perquè necessitem tocar-nos. No sé, en la gent de la teva zona sí, però tot el territori sencer este és el moment en què va tal. Entonces, jo crec que hi ha coses importants. Hi ha una obra de teatre que és la de Sena Erasmus, que venen de tots els països per a fer-la així altra volta, només perquè la vega tota la gent del Congrés.
hem fet un concert, inclús portem a tota la gent de la Generalitat, perquè no és un assumpte de l'IBAG, això és un assumpte de la Generalitat, i venen 6 directors generals a comentar què fa habitatge, què fa educació, què fa salut pública, què fa participació, infància, o sigui, què diuen cada un d'ells per als joves. Què estan fent aquests anys? És important, no?, que els joves sàpien que estan presents, no?, en les polítiques que es desenvolupen, no?, en els seus municipis, els seus ajuntaments i en la Generalitat Valenciana. Sí, perquè al final la política de joventut verdaderament es fa en els ajuntaments. Nosaltres el que tenim claríssim des del govern és que des d'un despatx des de dalt ho tenim difícil. On de veritat se connecten els joves és ahí. I sobretot en joventut el que fem és treballar en l'espai, o sigui, nosaltres continuem educant els joves en l'espai on se senten més lliures, en el temps lliure. I aquest temps és el que ells se senten més persones, és el seu temps, és el que nosaltres disfrutem en cada un dels ajuntaments per a intentar veure com els incorporem a aquesta vida. Perquè l'escola està molt bé, però veritablement a voltes els xavals ho veuen com un espai obligatori. Front a això, nosaltres els acompanyem i els escoltem en el seu temps. El congrés ve acompanyat d'activitats, no?, com deies, d'exposicions, de teatre i de música, no?, que també ho hem de passar bé. Exacte, hem volgut tindre alguns moments de disfrute i de tal, però hem buscat que fora jove també, que no fora tal. També hi ha un quart de guardó que acompanyarà l'entrega de premis que farem visualitzar-nos entre nosaltres quines activitats estan més bé. No sé, hem buscat, hi ha jocs de taula per a que en un moment donat tinguem un moment de trobar-nos, els jocs físics i trobar, que crec que són alternatives que la gent devia utilitzar i promoure. És en el complex cultural de la Petxina, jo no sé si pot acudir qui vulga, si... Està plenet i en una llista d'espera grandíssima, o sigui, les places estan ocupadíssimes des del primer moment, n'hi ha moltes ganes, tenim moltes ganes de trobar-nos, és tot el territori que està ahí i la veritat és que estem orgullosos d'haver aconseguit l'afluència. És de veres que ve d'una tradició que anualment ens reunim a fer aquestes històries, però aquest any en duplicar les places i a pesar d'això s'han posat i tal, venen companys d'altres comunitats, hem invitat joves que era la primera volta que ho fem així i la veritat és que és un èxit a aquests nivells. L'era post-Covid ens ha donat més ganes de juntar-nos, no?, i de fer coses. L'era post-Covid, de totes maneres, jo sí volia comentar això. La sensació que uno té, la gent jove, és que, clar, si jo miro la meva edat, llevar-me 2 anys com ha sigut això, no és res, però per un xaval, és 2 anys quasi en els que se conforma la seva vida, és impressionant. O sigui, ha tingut que enfrontar una cosa desconeguda per a tots, però en el seu cas serà el moment en què ell se feia ell. O sigui, aquests moments han sigut molt estranys. I la gent que està eixint d'ahir, nosaltres tenim la sort de conèixer moltíssima gent jove que es mereix en tots els dies i fent voluntariat i fent històries i associant-se i tal, i estic impressionat de la resposta. Igual donem una imatge a voltes per quan parlem d'ells com estranya, però nosaltres, des de luego, la sensació que tinc, i Sergio suposa que ho comparteix, és que la gent jove està manejant-se en ganes i mos planta cara. Igual mos diu que no està molt d'acord en les coses que han fet, perquè la part institucional continua havent una diferència, una barrera i tal, perquè estan un poc contra el que... Però tenen ganes de que això millore, de que este projecte... Jo es veig més clavats a ell en este projecte que a nosaltres mateixos que pensem que això no té massa futur, que això està molt mal, que això tal... Ells tenen discursos positius. ¿Estás de acuerdo? Sí, por supuesto, por supuesto. La cuestión no es que ellos suban el escalón que nosotros estamos, sino nosotros bajarnos a su escalón y estar con ellos. Lo que comentaba Jesús, han sido 2 años que han perdido y han empezado, nosotros pensábamos, yo soy de Aldaya, soy concejal de otras áreas y de Juventud de Aldaya, y de trabajar mucho a tener un parón brutal, ahora a comenzar y se nos comen, o sea, no nos da tiempo a hacer tantas cosas porque tienen muchas ganas de colaborar y de trabajar con nosotros. Es una buena senyal, no?, Por supuesto, que l'espíritu claro. joven Siempre. està actiu, no? Sí. Jo no sé quins són els reptes que teniu de cara a aquest congrés, si heu marcat un objectiu clau per a ell, algo que vulgueu treure d'estos dies. Jo voldria que la gent... La transformació que jo he notat en aquests 7 anys, sobretot, és la gent se creu joventut. O sigui, antes era una regidoria que tenies al final i que alguns ajuntaments apostaven per fer històries, però era en aquest moment en tot el territori, és impressionant, n'hi ha una sensació de que és necessari
i que aquesta inversió sí que és una inversió interessant. O sigui, de totes les facetes, l'única possibilitat que tenim com a territori de funcionar és que la gent jove s'ho crega. Són el nostre futur, no són el seu futur, són el nostre futur, els que al final tirarem endavant. Jo crec que aquesta és la constatació més clara que vaig anotar, que vull que es note. I l'altra és que l'espai de l'oci educatiu, espai de l'oci educatiu, és un espai necessari que estiguem ahí. No podem deixar-lo en mans del mercat, de que faig... No. Si l'escola és important, l'oci educatiu és necessari totalment, perquè és el moment en què ells acaben de consolidar els seus valors i la seva entrega. Això, i per un detall que és consolidar la xarxa jove, o sigui, el que els professionals puguen continuar tota la gent, perquè al final deixar això en mans de la bona voluntat dels ajuntaments i tal, no. La Generalitat de ficar diners perquè doni continuïtat, se crea una estructura de gent que treballa al costat del territori escoltant els joves i acompanyant-los. És important també, me parece molt important això que has dit, no? Que lo de joventut no siga un cognom que s'adherís a una regidoria sense més, no? A veure, aquí li posem i ja està, no? Que siga un lloc de treball, d'impuls i de comptar amb els joves. Y de encuentro y de trabajo, y sobre todo de trabajo para avanzar y para sumar. Moltíssimes gràcies als dos per estar avui amb nosaltres en Comunitat Valenciana en directe. Ha sigut un plaer. Gràcies. Gràcies, Sergio. Gràcies, Jesús.